Soc Isidre Sala, soc el delegat del govern als Estats Units i al Canadà i és un plaer donar-vos la benvinguda a aquesta sessió que estem fent, igual que altres delegacions del govern, de benvinguda per tots aquells que teniu previst visitar el nostre país el curs que ve, perquè bueno, l'experiència ens ha demostrat, no?, de que molts cops venir a un altre país, i sobretot si és la primera vegada en el vostre cas, us podeu trobar amb una sèrie de reptes, diguéssim, de petites coses, petites gestions, que si algú us hagués explicat abans, doncs us haurien estalviat segurament, segur que temps, potser també algun ensurt i fins i tot en algun moment alguna conseqüència no desitjada. Veureu del punt de partida una cosa que potser és evident, però realment fins que no hi ets, no te n'adones del tot, és que als Estats Units, quan vens per primer cop, tens una falsa sensació de familiaritat, perquè tot te sembla conegut, perquè ho has vist moltes vegades anteriorment, diguéssim, potser amb els mitjans de comunicació, no? Però a la realitat te vas adonant que les coses no són exactament iguals que al nostre país, no? I aleshores te pots perdre fàcilment amb una maranya burocràtica amb el qual pots tindre problemes per obtenir certa documentació que és obligatòria o dones per suposades algunes coses perquè el nostre país són d'aquella manera, que aquí són realment molt diferents i, per tant, hi ha hagut problemes a vegades amb gent una mica per desconeixement. I és normal quan vas per a algun lloc per primera vegada, que a més a més et sembla molt familiar, doncs que et trobis amb aquesta situació, no? Doncs l'objectiu d'avui, no?, és donar-vos una informació molt pràctica per intentar estalviar-vos aquests maldecaps, diguéssim, i que tot vagi com una seda i que compliu els vostres objectius amb la vostra estada aquí als Estats Units. Va per endavant també que aquesta sessió està més centrada en tots i totes aquells que teniu previst o que ja teniu organitzat venir aquí als Estats Units el curs que ve. No està tan pensat per a aquelles persones que potser us esteu plantejant, que us podria interessar la possibilitat i que ho veieu com alguna possibilitat més a llarg termini i que voldríeu informació per veure com s'ha de fer i sobretot, per exemple, una cosa important, que és el tema de les beques, perquè com sapigueu, doncs, com sabeu, és un tema que econòmicament doncs, no és fàcil i s'ha de fer un esforç. I tot plegat, no? Si de cas, si això genera interès, que sembla que sí, també ja faríem una altra sessió més endavant. Bé, aquesta sessió, i estem al mes de juny, és per tots aquells que ja teniu previst vindre aquí doncs, a finals d'estiu per començar el curs que ve, no? I per tant, ens centrarem una mica en aquests elements més pràctics del que són aquestes coses que us poden facilitar la vida o abans d'arribar o quan sou aquí o només a l'arribar, perquè tot us podeu concentrar en el que realment us interessa, que són els vostres estudis i l'experiència personal de viure aquest país tan, tan gran i tan interessant. Aquesta sessió estarà dividida en dues parts, una part més de presentacions per part nostra, però després, a posteriori, hi haurà també una part de debat, de qüestions, de preguntes i respostes. Alguns de vosaltres ja ens heu fet arribar algunes preguntes, i les quals ja les hem integrat a la presentació, però, si us plau, d'alguna manera, no sigueu tímids a l'hora de fer preguntes a la part final, perquè justament l'objectiu d'aquesta sessió és ser útils amb allò que realment us interessa. I si no us podem respondre una cosa de manera immediata, doncs ja farem de manera que puguem respondre a posteriori. Perquè bueno, la delegació del govern dels Estats Units és la delegació del govern, però tenim una finalitat des que és ser útils no només als interessos del govern, sinó en general als interessos de Catalunya als Estats Units, no? I evidentment tenim uns recursos i unes competències limitades, però això no vol dir que tenim sempre les portes obertes a les consultes, a les demandes d'informació, que ens puguin arribar pues, ciutadans com tots vosaltres que teniu previst visitar aquest país, en aquest cas d'avui que ens toca el tema dels estudis, però també per altres motius, per adreçar-vos a nosaltres i preguntar-nos coses i a mesura que podeu nosaltres sempre us farem retorn del que necessiteu. A partir d'aquí, no m'allargo més, el primer que toque és donar la benvinguda a la Laura Costa, que és la directora general de la Catalunya Exterior,
que bueno, des d'aquesta legislatura tenim una direcció general específica per la Catalunya exterior, i això vol dir doncs, que aquest govern es pren amb més seriositat que mai, no? el que és ajudar els catalans que estan a fora, ja sigui en un àmbit més temporal, com podria ser si un va cursar un curs a fora, com els que ja porten més temps vivint a fora i lògicament tenen necessitats una mica diferents. Gràcies per ser avui aquí. Dono la paraula a la Laura i ens seguim al llarg de la sessió. Laura, endavant i gràcies. Moltes gràcies, delegat. Moltes gràcies a tot l'equip de la delegació, que és petita però molt potent. Ja ho veureu que amb tot el que pugui, amb el que puguin la delegació, doncs us donarà suport, així com nosaltres també ho farem. Nosaltres som a Barcelona. Com ha dit el delegat, és una direcció general que encara no té un any de vida i, per tant, durant aquest any el que hem fet és bàsicament aplegar recursos, intentar-ho de tota mena, humans, econòmics i fer les planificacions estratègiques corresponents, però comencem ja a veure fruits. Algunes petites coses us explicaré. Seré molt breu, perquè és la part segurament menys pràctica per vosaltres, però molt breument donar-vos tres pistes. És evident, tenim 500.000 de persones fora, és la segona ciutat de Catalunya i, per tant, teníem aquest deute amb la ciutadania de poder tenir aquesta direcció general específica. El dia 24 d'abril, que és el dia de la Catalunya exterior, vam presentar un petit portal de serveis. Ara mateix n'hi ha una quarantena, però amb la voluntat de que, i de fet, cada mes doncs, n'anem afegint més. És probable que vosaltres, si encara esteu a Catalunya o si d'entrada només teniu pensat estar-hi per molt poc temps, n'hi haurà poquets que us interpel·laran. Però també sabem per experiència que molts de vosaltres us quedareu més temps del previst i val la pena que ho sapigueu. Només a tall d'això, a tall d'informació, perquè sapigueu que existeix i, si em permeteu, us compartiré un segonet la pantalla perquè ho pugueu veure. Ho esteu veient? Sí, doncs veieu aquí que hem fet aquesta marca nova per comunicar això, que estem més a prop i que hem de ser una mica més àgils per donar resposta a aquesta Catalunya a l'exterior. Això és nou. I aquí veieu en el primer apartat que posa serveis a la ciutadania. Si aneu aquí, doncs trobareu dividit per àmbits i també per públics. Podeu posar infantil, professorat, adults, general, públic en general, etc. I, com us deia, algun poder sí que us servirà. Per exemple, si anem aquí al general, trobarem quin telèfon és el famós 012, però des de l'exterior, que sembla una anècdota, però és molt útil. No es pot trucar al 012 des de l'exterior, però aquí teniu el vostre telèfon. Una altra cosa que és important per vosaltres també, l'IDCAT mòbil. Segur que us facilitarà molt la vida si no el teniu ja, tant si esteu a dins com a fora, doncs podeu fer la majoria de tràmits amb les administracions catalanes i també és una cosa que està en augment. Una de les poquetes coses bones que ens va dur la pandèmia és que va accelerar aquests processos telemàtics i, per tant, cada vegada es poden fer més tràmits a través d'aquesta identificació digital. Això també, ara si aneu amb una mica més de temps i esteu una mica més tranquils, doncs la podeu tramitar perquè de ben segur que us serà útil. Bueno, en teniu fins una quarantena, jo no m'allargo més perquè probablement ara mateix tampoc és el que més us preocupa, però sapigueu que existim. Jo ara, mentre parlin els altres, us posaré l'enllaç aquí, però està dintre la web d'Exteriors de la Generalitat, ho trobareu, i també l'adreça electrònica per localitzar-nos, que és tan fàcil com catalunyaexterior@gencat.cat, ara us ho posaré al xat. Posar-nos a la vostra disposició, esperem ser-vos útils quan ens necessiteu, que millor si no, en el sentit que ja ho tindreu tot més o menys enfilat. Però sí que segurament amb coses que l'últim detall que us volia comentar, no? Les comunitats catalanes a l'exterior. En el nostre país petit, l'associacionisme sempre ha estat molt important en tots els progressos i també ho és a la Catalunya exterior. En el cas dels Estats Units, hi ha alguns casals catalans, especialment Califòrnia, Nova York, etc. També està a la pàgina web d'Exteriors. Si us quedeu una miqueta, encara que sigui només mesos, i us ve de gust
no dubteu en fer-hi cap. Primer, perquè us podran ajudar, perquè en la majoria dels casos serà gent que ha fet el vostre camí també i, per tant, segurament tindrà informació que a vosaltres us facilitarà la vida, però també perquè necessiten energia nova sempre i, per tant, els hi podreu també vosaltres ser útils amb ells. I si aneu a parar en un lloc on no hi ha casal, que també és molt probable, i sou uns quants, sisplau, ens contacteu, que us ajudem a fer una petita comunitat catalana que de ben segur contribuirà al país i ajudarà també la comunitat que estigui al lloc on sereu vosaltres. Res més, compteu amb nosaltres. Ara us poso al xat 4 dades i que tingueu una molt bona estada. Molt bé, gràcies, Laura. Llavors seguim ara amb la presentació, que la compartiré en un moment. Espero que es vegi bé. Vale, doncs, com us han dit, benvinguts als Estats Units. Començarem la presentació doncs, fent una foto general del que és els Estats Units. Els Estats Units és una república federal i constitucional integrada per 50 estats i un districte federal i per les seves dimensions és un país, és considerat el tercer país més gran del món i en temes de poblacions l'any passat hi havia 332.915.000 habitants, una xifra important. És considerat la segona economia més gran darrere de la Xina. I en quant al tema d'idiomes, com veureu, evidentment majoritàriament és l'anglès, però l'espanyol té un percentatge també important, sobretot depenent de quins estats estiguem parlant. Actualment, la moneda, data d'avui, el dòlar, és quasi bé equiparable a l'euro. Un dòlar avui en dia són 0,93 euros. Per tant, és bastant equiparable a l'hora de que vosaltres decidiu calcular quin és el canvi de qualsevol preu que veieu de coses que vulgueu comprar o fer algun canvi que sapigueu que voleu saber quin és el canvi d'euro a dòlar o de dòlar a euro. Bueno, comencem ara per explicar-vos què necessiteu o què heu de saber o què heu de fer abans de venir aquí als Estats Units. Evidentment, necessitareu el passaport. És important que reviseu que aquest passaport ha de ser vàlid almenys 6 mesos més enllà del vostre període d'estada als Estats Units. És a dir, que reviseu bé la validesa d'aquest passaport. En quant als visats, com us he comentat abans el delegat, nosaltres entenem que la major part de gent que està aquí en aquesta sessió ja té resolt el tema de visat perquè en uns mesos ja estareu aquí als Estats Units. De totes maneres, us comentem que hi ha tres tipus de visat, un visat d'estudiants que poden ser l'F o l'M, o bé el visat d'intercanvi, que és el J. D'acord? Un apunt. Se suposa que ja sabeu que abans de sol·licitar un visat, els estudiants ja han de ser acceptats per les escoles o universitats. I llavors, una vegada estigueu acceptat, per entrar als Estats Units necessiteu tota una sèrie de formularis que necessiteu omplir. Aquí us hem detallat quins són, fins i tot també trobareu el link. En el cas del visat F1 i M1 necessitareu el formulari U20. Al cas dels visats J1 aquest formulari té una altra nomenclatura, es diu DS-2019. Aquí també us hem detallat doncs, que també heu de satisfer una sèrie d'imports, heu de pagar una sèrie d'imports i omplir aquest altre formulari. Tot això, nosaltres hem anat posant diferents links en aquesta presentació que, a part de que estigui gravada, us la podem enviar i així trobeu l'accés en aquests links. Quan hàgiu demanat cita a l'ambaixada dels Estats Units a Madrid, us recomanem que heu d'anar fent el seguiment i revisar el temps d'espera, perquè vosaltres demaneu una cita, però aquesta cita no us la donen immediatament.
hi ha un temps d'espera. Llavors, bueno, vosaltres heu d'estar revisant i aneu connectant com va aquest temps d'espera. Reviseu bé que tingueu tota la informació i tots els documents ja preparats a l'hora que tingueu l'entrevista a Madrid, perquè tingueu tota la documentació ja preparada abans i que no us falti cap document. Com us deia, tot això també al final de la presentació tindreu dos diapositives amb tota una sèrie d'enllaços que si hi ha algun dubte d'algun document que no tingueu clar si heu de portar, us adrecem sempre, aquí tindreu un link a l'Ambaixada de Madrid i allà està tot molt detallat. Un altre tema important és el tema de la Covid. Val? A data d'avui, per venir als Estats Units, es necessita la prova de Covid negativa i ha de ser feta aquesta prova un dia abans de la sortida del vol. Com us he comentat, és a data d'avui, perquè suposo que esteu al cas que això canvia. A més, darrerament, doncs, cada mes doncs, ja poden haver canvis o actualitzacions. És per això que nosaltres us recomaneu que consulteu com si ha canviat o no aquesta normativa i aquí us deixem dos enllaços perquè ho pugueu verificar. D'acord? Però a data d'avui, insisteixo, només cal una prova negativa de Covid dintre de les 24 hores abans de volar als Estats Units. Un altre tema important i que és molt diferent als Estats Units respecte a Catalunya és el sistema d'assegurança mèdica. Val? En general, aquí als Estats Units els residents paguen la seva pròpia atenció mèdica directament o a través d'una assegurança. Val? Aquí l'atenció mèdica és cara, per tant, reviseu bé quina és la vostra situació. És a dir, hi ha universitats que acostumen a oferir una assegurança pròpia als estudiants internacionals, o bé aquells estudiants que vingueu amb beca, normalment la mateixa beca ja proporciona cobertura sanitària. I si esteu, si el vostre cas doncs no veniu ni amb beca i la vostra universitat no ofereix aquesta assegurança, doncs hauríeu de contractar una assegurança privada a títol personal. D'acord? Aquí us hem detallat doncs, algunes companyies com poden ser el RAC, el MAFRE, que tenen extensions per estades curtes fora de Catalunya, d'Espanya, o podríeu contactar altres companyies americanes privades. En qualsevol cas, el que és molt important i us recomaneu és que reviseu bé les condicions de contractació de qualsevol assegurança mèdica, perquè, insisteixo, aquí l'atenció mèdica és cara i sempre hi ha un copagament. Llavors, en el vostre cas, reviseu quins són aquests copagaments i quins imports, perquè en el cas que no us trobéssiu bé i haguéssiu d'anar al metge, mireu bé abans d'anar a l'hospital directament, hi ha altres serveis mèdics o bé de la universitat o bé d'atencions mèdiques que no són hospitals, on també us poden atendre si no són casos greus i els imports que us cobren seran sempre menors que no pas anar directament a un hospital. Llavors, insistim en que reviseu bé aquestes condicions de contractació de qualsevol assegurança mèdica i reviseu quins són els imports que hauríeu de fer aquest copagament. Val? Llavors, entenem que l'experiència d'estudiar als Estats Units és una experiència molt gratificant, que segur que recordareu tota la vostra vida. I nosaltres aquí hem apuntat quatre trets importants, no? que podíem resumir aquesta experiència. I una d'elles seria el fet de viure a una residència universitària americana. L'avantatge més gran de viure dins del campus és l'oportunitat de sentir-se part de la vida universitària, viure amb persones de diferents nacionalitats, compartir doncs un espai i compartir temps amb aquestes persones que tenen diferents maneres de pensar, que això el que fa és que us enriqueixi i que aquestes diferents costums i diferents persones doncs, us enriqueixin i sigui una experiència molt gratificant.
Val? Un altre avantatge important també és que si podeu viure o decidiu viure a la residència universitària, evidentment no teniu trasllat cap a la universitat, esteu ja dintre el mateix campus i això faci doncs, que no hi hagi trasllat i abarateix a costos i també el temps que destineu a trasllats. D'acord? Una altra experiència, aquesta l'explica la meva companya Magalí. No sé si es pot connectar. Magalí? On mute, ja em sentiu? Sí? Vale. Hola, sóc la Magalí Murià, també treballo a la delegació del govern amb la Marta i jo estic a càrrec de la part de comunitats catalanes, o sigui que si en algun moment donat necessiteu alguna cosa és en mi amb que podeu parlar. Al respecte a l'esport, senzillament us vull compartir que la presència dels esports i la importància que es dona als esports als Estats Units és molt diferent a Catalunya. Aquí formen una part molt important de la vida universitària. No sé si algú ha vist a les pel·lícules els típics jocs, no? Que estan les cheerleaders i tot això. Doncs això realment és veritat, és una part de l'experiència de viure aquí. En general, quan participar competitivament, això és una cosa més complicada perquè s'ha d'arreglar des d'abans, diguem, normalment a nivell de llicenciatura o arreglat amb la vostra universitat, no? Però en termes recreatius sí que es pot participar de tot i jo us recomano que trobeu algun esport que us agradi i que comenceu a participar de manera encara que sigui recreativa. Fareu amics, us ajudarà també amb l'estrès i amb l'experiència doncs, acadèmica, que en general és dura i en general és molt positiu per la qualitat de vida. Gràcies, Magalí. Un altre aspecte que destaquem quan us volem parlar de l'experiència d'estudiar aquí és que aquí als Estats Units hi ha clubs per tot. O sigui, et pots unir al grup que vulguis per o bé passar l'estona, per aprendre. Hi ha clubs de lectura, hi ha clubs d'idiomes, clubs d'història de l'art, de fotografia, etc. O sigui, hi ha una quantitat de diversitat de clubs on s'organitzen moltes activitats. Hi ha activitats de dins el campus, també s'organitzen activitats fora del campus i, en general, és una gran oportunitat per fer nous amics i aprendre, també et dona l'oportunitat d'aprendre més sobre la teva carrera i intercanviar doncs, coneixements i experiències amb altres companys. Ara, Mali. Em sentiu? Doncs, també està l'oportunitat de fer voluntariat i això també és molt enriquidor. I a part del voluntariat, diguem que podria ser a organitzacions locals o hospitals, per exemple, com a traductors, a organitzacions comunitàries, hi ha la possibilitat, el vostre visat us ofereix l'oportunitat de fer el que diuen aquí als Estats Units internships, que bàsicament és treballar com a becari amb alguna organització o empresa que sigui rellevant pels vostres estudis. Això és molt recomanable perquè ja el sistema està molt organitzat per atendre els interns, està molt ben planejat, molt ben fet i, evidentment, és una excel·lent cosa que posar al currículum i moltes vegades, a més, passa que la gent comença com a intern mentre és estudiant i al final doncs, els acaben contractant. Si això és el que voleu, tenir una experiència de feina als Estats Units, això evidentment no està garantit, depèn de cada organització, però no és una cosa estranya que passi, que acaben contractant a la gent que comença com a interns.
D'acord, doncs ara ens centrem a la part de buscar allotjament. Comentar-vos que hi ha algunes universitats que ja requereixen que els estudiants internacionals visquin al campus durant tot el programa acadèmic. Val? I en aquest cas, doncs, doncs es pot donar el cas que la majoria de vosaltres aneu a estudiar en aquest tipus d'universitats. Llavors, en aquest cas, dormireu en aquests dorms, que són aquestes residències universitàries on compartiu habitació, d'acord? I segurament ja quan heu presentat els formularis per inscriure's a les universitats, ja s'han emplenat l'opció de dormir i de fer aquesta reserva d'habitatge com a part de l'aplicació general que heu fet. Llavors, altres casos pot ser doncs, o bé que la universitat no tingui el housing, o que la teva estada pues, no ho permeti i hagis de buscar o altres alternatives fora del campus. Llavors, en aquest cas, les universitats també donen suport als estudiants a l'hora de buscar i obtenir habitatge fora del campus a través de contactes amb immobiliàries de la zona o bé us donen contactes amb agents. En tot cas, ja et dic, des de la universitat ajuden moltíssim a tots els estudiants a resoldre els aspectes relacionats amb l'allotjament abans de començar les classes. Val? Aquí us hem posat també que per internet doncs, també és molt fàcil trobar apartaments de lloguer, habitacions en cases, etc. Com doncs, pot ser el Fumper, Jump Off, hi ha moltes opcions. De totes maneres, a través de la universitat o a través d'alumnes que ja estan estudiant, és a dir, a tots els alumnes també se'ls assigna un assessor i llavors aquest assessor ajuda amb tot tipus de tasques i una d'elles seria, doncs, si no dormiu a la universitat, en buscar aquest allotjament. Passem ja a lo que seria una vegada estigueu aquí, als Estats Units. Hem resumit molt breument pues, les principals coses que potser pues, com a catalans que no acostumem a fer a Catalunya, no, com és el tema de les propines. A Catalunya és pues, a títol personal, pots o no deixar. Aquí als Estats Units és obligat, diguéssim. O sigui, sempre s'ha de deixar propina en qualsevol servei. Per exemple, en els restaurants, hi ha restaurants que directament ja l'inclouen o altres vegades doncs, que et donen tu l'opció d'afegir manualment el tipus de propina pel tant per cent. Normalment estem entre el 18 i 25% que es deixa habitualment en propines. D'acord? I llavors, en els restaurants tipus fast food i demés, tot i que no s'exigeix la propina, sempre veureu un pot on es pot deixar la quantitat que estimeu oportú deixar allà com a gratificació. D'acord? I després, una altra cosa que també és molt diferent aquí als Estats Units és el tema de les taxes. Quan aneu a comprar, quan esteu consultant un preu, aquí als Estats Units no s'indica aquesta taxa al preu, sinó que l'heu de calcular a banda. Llavors, tenir clar que el preu que veieu no és el preu final que pagareu per caixa. Llavors, cada estat té els seus propis impostos i llavors el percentatge també varia d'un estat a l'altre. Bueno, llavors, aquí tenim, vam considerar oportú posar-vos aquest apartat de festivitats perquè els Estats Units és un país molt gran, amb un important nombre de costums. Algunes d'elles són pròpies, altres són adquirides a les altres cultures. Veieu que al llarg de l'any, en els calendaris escolars i de més, doncs hi ha diverses pauses, que són, els anomenem els breaks, i llavors molts americans aprofiten en aquestes pauses i aquests dies de festa per viatjar i passar temps amb la família i amics. Val? Acostumen a ser les èpoques més cares per viatjar, també. Això s'ha de dir.
però bueno, els americans viatgen molt internament dintre del país. Aprofiten doncs, per viatjar a veure la família que està a l'altra punta del país o per fer doncs, simplement viatges a llocs que no coneixen o de més. També són gent que els encanta molt celebrar i gaudir d'aquestes celebracions, fent barbacoes, fent festes, on es reuneixen els familiars, amb amics, amb menjar tradicional que tenen ells per l'ocasió. Per exemple, el Dia d'Acció de Gràcies, que és a la tardor, doncs és tradició cuinar un gall d'indi amb molts pastissos de postres. Bueno, són moments en què es retroben, no?, la família i amics i bueno, i ho gaudeixen doncs, cuinant aquests plats típics d'ells. Altres dies que també són destacables per aquestes celebracions són el Nadal, el Cap d'Any, Halloween, Pasqua, el Dia de la Independència. Val, aquí hem aprofitat doncs, per recordar-vos que convé que quan vingueu us registreu al Servei de Catalans a l'Exterior. Això ja us ho he explicat breument abans la Laura i també teniu aquí un link perquè us poguéssiu registrar. I també us hem afegit aquí doncs, que convé que us inscriviu al Consolat d'Espanya, val? Com a resident a l'estranger i poguéssiu doncs, participar en eleccions estatals, autonòmiques o simplement perquè us tinguin registrats, sobretot en estades llargues. Aquells que vingueu pocs mesos, doncs això potser no és tan necessari, es pot fer, però no és tan necessari com per les estades llargues. El mateix passa amb el número de seguretat social, o sigui, el que equivaldria el número de seguretat social català, aquí en diuen el SSN, són números que l'Estat us utilitza per informar dels guanys i determinar-ne el dret a beneficis d'assegurança social. Només per estades probablement curtes no es necessiti, però si l'estada al país és més llarga, doncs, de 3 mesos, diríem, doncs serà necessari, sobretot també per fer diferents tràmits i gestions al país. Val? Aquí detallem el que heu de presentar per sol·licitar aquest número. Per estudiants F1 o M1 doncs s'ha de presentar aquest formulari I-20. Per visitants d'intercanvi és un altre tipus de formulari. I també, segons l'Estat, doncs vosaltres us podeu dirigir a les oficines d'administració de cada estat, sempre a partir dels 10 dies que estigueu aquí a Estats Units. Una altra de les preguntes que havíem recollit a l'hora de preparar aquesta presentació era que si es podia treballar o no mentre estàveu estudiant a la universitat. Val? En línies generals, es pot treballar dins del recinte universitari, val? I sempre us recomanem doncs, que contacteu directament amb el Servei Internacional de l'Estudiant de cada una de les universitats, perquè clar, cada cas és molt concret, són casos concrets amb estats diferents, amb diferents tipus d'universitats. Llavors, el representant escolar que tingueu designat és el que us podrà atendre i informar millor de quin tipus de feina podeu optar i quines estan disponibles en aquell mateix moment. D'acord? Val. Estats Units és un país on no es pot operar amb targetes de dèbit. I això sí que és important que ho tingueu clar abans de venir. D'acord? Com a diferents opcions que podeu utilitzar si voleu operar i pagar amb targetes, perquè aquí quasi tot es pot pagar amb targeta, doncs són demanar les targetes americanes de prepagament. Aquí doncs, fas un dipòsit i la vas recarregant a mesura que l'aneu fent servir. Qualsevol persona pot adquirir aquest tipus de targetes i us hem detallat aquí diferents exemples de targetes.
Aquestes targetes es poden comprar a qualsevol botiga de Walmart, 7-Eleven, Walgreens, o sigui, són targetes que estan a disposició a qualsevol botiga. Es paga un import, es recarrega i a mesura que aneu gastant-la, doncs, podeu acudir a recarregar-les. Si no, també hi ha gent que està utilitzant a banca o curs, que són, doncs, bueno, són un altre tipus de targetes. Aquestes es poden recarregar des de Barcelona. És un tipus de targeta en concret que pot operar tot el món. No hi ha comissions per canvi de divises i és per menors de 34 anys. I aquí també ens han recomanat que hi ha molts estudiants que utilitzen Curve, que és una app. Bueno, i aquesta es pot enllaçar a altres targetes actuals. Això, si no esteu familiaritzats amb això, també posant al Google aquest tipus de targetes, veureu tota la informació detallada. Aquí ho posem a títol d'exemple, perquè bueno, hi ha moltes opcions i, com us he comentat, potser el més fàcil seria amb aquestes targetes americanes de prepagament que es poden comprar a les botigues. Altres sistemes de pagaments comuns aquí als Estats Units, així com allà tenim el Bizum i tenim altres mètodes de pagament ràpid, aquí ja s'utilitza molt el Venmo i el PayPal. Val? Això també per internet, segur que sou molt hàbils a l'hora de buscar i de mirar com accedir a aquest tipus de pagaments. El telèfon mòbil als Estats Units, quan vosaltres si veniu per uns mesos, mireu bé si les companyies que teniu de telèfons allà, com Vodafone o Movistar o Orange, teniu l'opció de que hi hagi el roaming inclòs. Sabem perfectament que Vodafone ho permet. Altres companyies com Movistar o Orange pues, tenen altres opcions, que són tarifes que t'amplien per si vols anar fora, perquè aquí als Estats Units també és molt habitual comunicar-se per missatges de text. Val? L'avantatge és que no requereix connexió wifi i bueno, és una opció molt utilitzada aquí als Estats Units. Per estades llargues i sobretot si necessiteu fer gestions, sí que llavors us demanen tenir un número de mòbil americà. Val? En aquest cas, podeu comprar, per fer-ho fàcil, podeu comprar una targeta de dades, també de precàrrega, a companyies telefòniques americanes, com poden ser Verizon, T-Mobile, AT&T, qualsevol d'aquestes. Podeu dirigir-vos quan hagueu arribat aquí, doncs, a anar a qualsevol companyia de telèfons i demaneu per una targeta de prepagament. Jo vaig adelantant la presentació, recordar-vos que si teniu preguntes, com us han comentat abans les meves companys, podeu fer-ho al final a través del xat, si no. Aquí us hem explicat que el carnet de conduir internacional no a tots els estats és vàlid. Recomanem que reviseu cada estat la seva legislació, perquè els 50 estats... Cada estat té la seva legislació. Llavors, hi ha estats que amb el carnet de conduir espanyol i el carnet de conduir internacional que ja heu tramitat prèviament abans de venir, és a dir, que l'heu de demanar a Catalunya, es pot conduir per estades curtes, però llavors altres estats i per estades llargues, sobretot, es necessita un carnet americà, és a dir, que heu de fer com una convalidació. En aquest cas, per mirar els requisits que són necessaris i què és el que la documentació que heu de portar i si hi ha un llibret amb una sèrie de temàtica que heu d'estudiar, variarà d'un estat a un altre. I llavors, per això us hem posat aquí un link que el podeu consultar mirant quin és l'estat on aneu i què és el que es necessita per treure's aquest carnet americà. D'acord? En aquest cas, si molts aneu a viure dins dels dormitoris, dintre les estances de la universitat, no caldrà que us desplaceu en cotxe i quan ho feu utilitzareu el servei públic. Però hem volgut posar aquesta slide per aquells que teniu estades llargues i que estareu dormint fora de la universitat.
També recordar-vos que sí, que això ho oblidava, que els cotxes als Estats Units majoritàriament són automàtics. Per tant, és un sistema de conducció una mica diferent, però molt fàcil, que de seguida segur que l'aprendreu. I abans d'acabar, recordar-vos, bueno, com a telèfon d'emergències, en cas que un dia us passés alguna cosa, teniu una situació de mèdica d'urgència, voleu informar d'un delicte, doncs el 901 és el número d'emergències que hauríeu de trucar. D'acord? I ara donaré pas una altra vegada a la meva companya Magalí i ella us explicarà, acaba d'explicar les diferents comunitats catalanes que hi ha aquí a Nord-Amèrica. I... aviam. I aquí també us hem posat un link també que va també a la delegació de govern exterior perquè també poguéssim consultar quines són les que hi ha ara. De totes maneres, això us ho explicarà millor la meva companya Magalí. La Laura ja ha parlat una mica, no, dels casals, que són moltíssims aquí. Hi ha gairebé 30 organitzacions al país d'associacions de catalans i són tres tipus d'organitzacions o associacions. Estan els casals que estan registrats a la Generalitat, que són oficials. Hi ha també casals que són no oficials, que operen com a casal però no reben fons, no reben diners de la Generalitat. I també hi ha associacions acadèmiques d'estudis catalans. Hi ha una a Texas, hi ha a Chicago també, i per exemple. I finalment també hi ha molts grups informals de WhatsApp que els catalans formen de seguida que es coneixen, bàsicament, no? Nosaltres tenim coneixença d'alguns, però no de tots. Llavors, si us interessa, aquí tenim un mapa dels casals que estan registrats a la Generalitat, però com us dic, això és, o sigui, és una petita part, no? Hi ha molts altres tipus d'associacions. Si teniu interès en participar d'algun casal i no el trobeu o no té pàgina web o molts tenen, doncs us podeu posar en contacte amb la delegació i nosaltres us ajudem a contactar si coneixem l'associació, no? I si no, doncs també, com diu la Laura, us podem assistir per formar una de nova. Vale, gràcies, Magalí. I ara donàvem a pas al Marc, oi, Magalí? Sí, sí. El Marc Galobardes. Vale, tenim ell com a testimoni d'estudiant que ha vingut als Estats Units, concretament a Califòrnia, i ell ens explicarà el seu testimoni. Creiem que és una part important de la presentació perquè tindreu la seva experiència explicada de primera mà i crec que us pot ajudar molt. Gràcies, Marc. Gràcies a vosaltres. Hola a tots. Jo sóc en Marc, vaig venir aquí a Califòrnia fa 2 anys i mig, més o menys. I, de fet, el que faré és confirmar el que us han dit, perquè us han explicat ja molt tot. Hi ha moltes coses que jo em pensava que semblen de pel·lícula i no, vull dir, són veritat, com el que us han dit de tots els clubs que hi ha a la universitat, de tot el que es fa, els esports i tot això. Tot això passa i us ho recomano molt, aprofiteu-ho, aneu a relacionar-vos. Hi ha molts estudiants internacionals allà on aneu. Aquí on soc jo estic a Irvine i n'hi ha molts. I hi ha estudiants de tots els països, hi ha moltes, i es fan molts events perquè la gent es coneixi. Hi ha molt... Relacioneu-vos, perquè veureu que és molt, que la gent aquí és molt oberta. Jo he tingut la sensació des que vaig arribar que la gent t'acull molt fàcilment, tant americans com internacionals. Els internacionals que venen són com vosaltres, tothom ve i no coneix a ningú, i per tant tothom té moltes ganes de fer amics, i això és el que passarà. Llavors, una de les coses molt importants, que també us han explicat, és la de l'assegurança mèdica.
És molt important que tingueu una assegurança mèdica i sobretot que la conegueu, perquè no les assegurances tenen lletra petita, no totes cobreixen a tot arreu. I, per exemple, per posar un exemple, em necessitava que em posessin un parell de punts i vaig anar a un centre que no era on hi havia on la meva assegurança ho cobria, i la primera pregunta que em van fer va ser: quina assegurança tens? I llavors, quan els hi vaig ensenyar, perquè jo sabia que tenia assegurança, però no m'ho havia ni mirat, i això va ser un fallo. Perquè a la que vaig anar allà, i em van dir que per posar dos punts podria ser de 600 a 1.000 dòlars. I llavors, sincerament, vaig anar on tocava i m'ho van fer i cap problema. Però si hagués sigut una cosa més greu, doncs podria ser molt car, l'error. Vull dir que estigueu atents, mireu on aneu, mireu que sapigueu que si us passa alguna cosa heu d'anar, però mireu abans de que passi. Que llavors, a vegades, quan passa, doncs ja us podeu trobar en una situació que no sigui agradable. I l'altra cosa també, amb les assegurances, sobretot el que jo he vist aquí, ara tinc una assegurança americana. L'assegurança americana, totes tenen el copay, com us han dit. El copay és que una part del servei que rebeu l'haureu de pagar vosaltres. L'assegurança que tenia abans, que era una assegurança catalana, no tenia copay, però tenia molta lletra petita en el que incluïa i el que no incluïa. També mireu-vos això. Que hi ha esports, sobretot amb esports, doncs que pot ser que si t'has fet mal amb esports et diguin que això no ho cobreix. I podria ser també molt car. Una altra cosa que també és bo saber-ho és que aquí les distàncies són molt grans i no ho veureu fins que no, quan arribeu realment ho entendreu. Però hi ha moltes coses, aquí estem nosaltres acostumats a anar amb transport públic i a peu a tot arreu. Però aquí, o almenys a la zona on soc jo també he de dir que només he estat a Califòrnia, llavors potser a altres estats és diferent, Nova York segur que deu ser molt diferent, no sé on aneu ben bé. Però aquí, per exemple, si arribes no tens cotxe, has d'anar, jo aniria directament, el més fàcil és que aneu als dormitoris, que aneu a les residències, així us estalviareu els problemes de moure's, allà segur que estareu a prop de la universitat, però si aneu a buscar allotjament fora del campus, mireu-ho bé, perquè normalment, o almenys aquí, el transport públic és molt limitat, o jo diria que nul, o sigui, jo quasi bé no he vist mai un autobús aquí. El tren tampoc, hi ha una línia de tren i prou, bueno, no sé, hi ha molt poc transport públic. Per tant, que mireu-vos-ho bé, perquè les distàncies poden ser molt grans i al principi, quan vingueu, no tindreu cotxe i us haureu de moure. I si cada dia per anar a la universitat necessiteu una hora caminant, doncs no anirà bé. Què més? El que us han dit també del Thanksgiving i aquestes festivitats, veureu que fareu amics americans, i el Thanksgiving jo el compararia amb el que seria el Nadal d'aquí que tenim nosaltres, que la família s'ajunta i doncs s'ajunta, i la gran diferència és que també aquí conviden molts amics, no és una festivitat de família només. I veureu que també quan feu amics us convidaran i aneu-hi, que és un gran event, és la seva gran festivitat de l'any. I què més us podria dir? Jo crec que amb el que us puc ajudar més és que deixaré les meves dades de contacte aquí i llavors quan els problemes que tingueu, preocupacions, el que sigui, envieu-me un mail, un missatge, un WhatsApp i si us puc ajudar, us ajudaré. Crec que és el millor que puc fer. Però veureu que sobretot aquí us acolliran molt bé. Jo no m'he sentit en cap moment perdut. Els americans i en general, com que hi ha tanta gent internacional, tothom és molt obert i el moment en què arribeu doncs ja ho veureu vosaltres. Molt bé, moltes gràcies, Marc, pel teu testimoni, que segur que ajudarà molt a fer-se una fotografia de l'experiència, no?, com a estudiant aquí als Estats Units. Quedaven dos diapositives que eren enllaços aviam si la puc compartir, que eren els enllaços que us comentava a diferents serveis que us he explicat anteriorment. Mm.
un problema tècnic, disculpeu. No sé si es veu ara. Aviam. Disculpeu, que s'han anat al principi de tot. Val. Aquí us hem deixat el nostre contacte com a delegació del govern. Tenim una oficina a Nova York i aquesta és la que ara afegirem. La Pilar, que està aquí també present a la presentació, és la que està a l'oficina de Nova York. N'hi ha bastants els alumnes, he vist, que van a Nova York, de manera que deixarem també el seu contacte aquí. Altres enllaços d'interès, doncs, també hi ha a Nova York a l'Institut Ramon Llull, hi ha el Casal Català també de Nova York, i links, doncs, a l'Ambaixada d'Espanya als Estats Units, al Departament d'aquí de Seguretat Social dels Estats Units. Aquí teniu un link amb totes les preguntes dels alumnes internacionals que vinguin a estudiar, doncs, que puguin resoldre part de dubtes que puguin tenir, si no ho podeu resoldre a través de la universitat. Avisats d'estudiants, també. I el que us comentava de treball, si necessiteu o voleu treballar mentre esteu estudiant, també aquí trobareu un link on us explicarà els diferents tipus de visat, les diferents opcions de treball que teniu i que podeu fer. D'acord? En principi, la presentació en si ja hem acabat, però estem aquí per resoldre tots els dubtes que pugueu tenir. Tant les meves companyes com jo, o el Marc, si us podem resoldre dubtes que hagueu anat apuntant al xat. A veure si hem recollit algunes de les preguntes, a veure si hi ha preguntes. Ens pregunten sobre el màxim d'efectius en dòlars que els poden portar per entrar als Estats Units des de Catalunya, per evitar pagar comissions de gestió de canvi de divises. Cada persona, si no estic equivocada, pot portar fins a 10.000 dòlars. També hi ha una persona que diu que té problemes amb el temps d'espera del visat. Amb qui recomaneu que pot parlar? Clar, nosaltres no tenim competència. Això no sé si vols respondre, Isidre, o vols que respongui jo. Bueno, no sé, això del visat ha estat molt problemàtic de sempre, diguéssim, però amb el tema de la pandèmia s'ha empitjorat encara més i tarden més del que haurien de tardar. És difícil perquè fins i tot no agafen el telèfon, no? Trucar a Madrid i tot això és complicat. Ens no voldria desanimar ningú, però s'han donat casos de gent que no han pogut, fins i tot tenint una beca, no han pogut fer el viatge i ho han perdut perquè no ha arribat el visat a temps. És molt complicat perquè és això. Això és una cosa interna seva del govern dels Estats Units, de l'ambaixada en aquest cas, que nosaltres no podem... Si intenteu no podem mirar si hi ha l'opció de cita urgent i allà em sembla que heu d'explicar els motius pels quals esteu demanant aquesta cita urgent. Llavors, detalleu allà que teniu aquest programa ja acceptat, que comença tal data i pot ser que us acceptin i us enviïn una data anterior a la que teníeu ja assignada. Conec algun cas que s'ha donat, també. Hi ha una cosa que és una mica complicada, que és mirar cada dia, perquè hi ha cancel·lacions a vegades. A dir, algú que, pel que sigui, cancel·la la cita... I hi ha gent que cada dia mira si hi ha alguna cita, o tens cita, per exemple, aquí hi ha algú que diu que té cita al febrer, no? Doncs cada dia a una certa hora mira i si hi ha hagut alguna cancel·lació, així pot una mica anticipar la seva visita. Però això és un problema real i us hem de dir la veritat. I nosaltres no podem, és que ni tan sols podem contactar per dir que teniu un cas que algú que està... Perquè s'ha donat el cas que hi ha gent que ha perdut la beca per no haver tingut el visat a temps, i això és realment fa molt mal.
No sé si tenim més preguntes. Entenc que ja teniu el link per anar revisant. Si no, també us el podem facilitar. Suposo que ja a la mateixa ambaixada ja teniu aquell link per anar revisant la data. Hi ha una pregunta més? Hi ha algú que diu la targeta Revolut podem també? Entenc que és una... Jo crec que sí, no? Sí, jo aquesta, de fet, aquesta targeta és la que vaig venir aquí als Estats Units abans de tenir un banc, bueno, abans de tenir un compte del banc americà i no vaig tenir cap problema. Perfecte. Molt bé. Val, no sé si teniu algun dubte respecte als que aneu a Nova York, que tenim aquí la Pilar, que és de l'oficina de Nova York. Si teniu... Hi ha bastants estudiants que aneu allà a estudiar. De moment... No sé si vols afegir alguna cosa més, Pilar. No, no en especial. La ciutat de Nova York ja és molt diferent d'Irvine, imagino, Marc, perquè sí, transport i aquí a la mateixa ciutat no cal tenir cotxe, més aviat és una nosa. Però com a totes les grans ciutats, suposo que molts de vosaltres els que veniu a Nova York ja la coneixeu. Bé, és una ciutat cosmopolita, aquí sí que hi ha vida de tot, ja tornem a estar amb els nivells de present carrers com abans de la pandèmia, i amb molts turistes també està a punt per rebre-us. Molt bé, gràcies. Abans d'acabar, tenim una última pregunta. Ens pregunten sobre el tema d'ajuts econòmics per part de la Generalitat o d'altres entitats, si en coneixeu, si podeu donar alguns consells. Sí, ajuts econòmics de la Generalitat per gent que ve a estudiar aquí directament no n'hi ha. D'això potser la Laura pot donar una mica més d'informació. Hi ha altres entitats que donen ajuts i hi ha un tema de beques, però hi ha possibilitats de fer algunes coses de beques, però això és una cosa que havíem pensat preparar per una sessió, diguéssim, per més endavant, diguéssim, de cara potser a la tardor, de cara a la gent que vol vindre de cara a l'any que ve. Perquè en qualsevol cas, si heu de vindre de seguida i no teniu cap beca, crec que és complicat, no? que gestionar-ne i que us donin alguna ara. És un tema que hem de recollir tota la informació i posar-la a disposició, sí, perquè entenem que els Estats Units és una despesa cara, no? Per algú vindre cap aquí i estar un temps estudiant, no només pel viatge, sinó perquè el nivell de vida és molt més elevat que a Catalunya, no? I per tant, tot val més diners i entenem que això és un obstacle probablement per a molta gent, per poder-ho finançar. Val, doncs, Una pregunta més que crec que és important també. Pregunten sobre les dosis de vacunació contra la Covid, si hi ha un nombre específic de dosis amb les quals haurien de venir. No, actualment, com he comentat, només es demana la prova negativa de Covid 24 hores abans de volar. Hi ha l'enllaç també a... perquè pugueu veure si ha canviat o no la normativa. Fins ara sí, eren dues dosis de vacunació. Això, en la meva universitat, almenys, ens demanaven estar vacunats i una dosi en concret. No sé si cada universitat també ho fa o és diferent, però a la universitat t'ho demanaven. Val, llavors millor que preguntin a cada universitat. Però en qualsevol cas, venir perquè no només, diguéssim, pel que seria entrar al país, sinó per fins i tot per entrar, i això pot tornar a canviar i tal, no? Però per fins i tot hi ha hagut moments que per entrar en un restaurant et demanaven vacunació, la pauta de vacunació completa, que fins ara eren dues dosis.
Era 14 dies després de la segona dosi de Pfizer, Moderna o alguna d'aquestes vacunes que estaven homologades per la FDA, que és l'autoritat sanitària d'aquí. Amb la qual cosa entenem que tots ja esteu vacunats perquè si no sí, tindreu problemes. Esperem si hi ha alguna pregunta més. En tot cas, si volen, encara estem disponibles a l'adreça que està apuntada per la delegació. Per qualsevol dubte que se'ls hi plantegi, els podem respondre. Exacte. Si a posteriori surten dubtes que no s'hagin exposat aquí, doncs, com diu la Pilar, ens podeu contactar per e-mail. Ara mateix acaben de posar la direcció nostra d'e-mail. Bé, doncs, podem donar doncs, per finalitzada aquesta presentació. Moltes gràcies a la Laura, moltes gràcies, Marc, pel teu testimoni, al nostre delegat Isidre i a tots els companys de la delegació que hem participat en aquesta presentació. Esperem que pugueu vindre aviat i que tingueu una feliç estada aquí i aquí estem per el que necessiteu. A disposar. Gràcies. Bona Adéu, bona tarda. Adéu.